Bona vesprada a totes i tots, benvinguts i benvingudes a la presentació de la revista Aula de les Lletres Valencianes, revista valenciana de filologia. Tenim ja així el primer i el segon número, una revista que està editada per Alfons el Magnànim de la Diputació de València, i he de disculpar al seu director que no podia vindre aquesta vesprada perquè està en viatge. Estic així acompanyat a la taula per Alexandre Ordaz, per Àngel Calpe, per Manuel Boix i per Abelard Zaragoza, que tots ells han participat en la revista. També Toni López Quiles, que no ha pogut vindre per els seus deures professionals, i anem a escoltar-los esta presentació, que realment jo crec que hi ha que donar la benvinguda. En el món editorial en l'actualitat les coses són molt complicades, però jo crec que sempre és bo que les lletres en paper tinguin un espai en la nostra societat. I bé, sense més preàmbuls, jo li dono ja la paraula a Alexandre Ordaz, que parla en representació de Toni López Quiles. Per favor, Alexandre. Bona vesprada a tots. Perdó. Bona vesprada a tots. En primer lloc, voldria agrair en nom de Taula de Filologia Valenciana a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i a la institució Alfons el Magnànim que hagin organitzat l'acte, i a la universitat que ens hagi hostatjat. Llegiré a continuació, per a començar, el parlament que havia preparat el professor Antoni López Quiles i que a ell li hauria encantat llegir així, però finalment no ha pogut vindre. Val la pena llegir-lo, pense, perquè guarda molta relació amb el que vol dir i amb el que vol fer Taula de Filologia Valenciana. Comencem. Per a començar la presentació d'Aula i de l'entitat que la promou, Taula, m'han de permetre, dit des del punt de vista més col·loquial, que em pose un punt romàntic, coent, enyoradís, perquè Aula hereta una impressionant història d'amor a la paraula, que és precisament el significat i fins i tot el punt de partida de filologia. I per herència haurem de visitar el fèrtil passat filològic en el qual revista i entitat es volen inscriure. Com si fora avui, allà pels inicis del Renaixement, Dante Alighieri es planteja dignificar la llengua vulgar de Florença i des d'eixa iniciativa generar un debat que, amb altres concrecions, manté vigència. No pareix que en el seu temps el llatí haguera perdut prestigi, perquè ell va escriure el De Vulgari Eloquentia, una gran contradicció, quan reivindica en llatí l'escriptura en toscà i perquè atorga eloqüència als romans. Important deve ser eixa controvèrsia en què una part dels litigants pretén que la llengua dita inferior, el vulgar, tinga la mateixa dignitat que la dita superior, el llatí. El Güelf florentí volia un vulgar eloqüent, capaç d'expressió elevada i acceptable, dolç i tot nou, el dolce stil nuovo. Però molts contemporanis no ho creien possible. La dignitat del llatí no podia ser superada per unes llengües denominades vulgars. Dante hagué de vèncer, clar, l'estol d'escriptors d'alta volada que optaven per conservar la tradició d'un llatí selecte en un moment en què el pensament i la creativitat gira la mirada als clàssics i els admira. Alighieri, a banda dels escriptors d'excel·lència, entropeçarà amb el bloc ferreny de la burocràcia, la qual dictamina les virtuts de la llengua oficial amb severes adscripcions a la retòrica més exigent. Els mestres de Bologna, Pisa i Siena imposen les regles de l'ars dictandi a què s'haurà de sotmetre la documentació de la cort. També la nostra Cancelleria Real, amb Bernat Metge com a model, ens oferirà abundants mostres de l'art del dictat elitista, un estil que pretenia evitar el rude accent de l'incult. I Dante s'imposa amb moltes transgressions de les convencions. Per exemple, en el títol, que com tots vostès saben no és de l'autor, perquè en la preceptiva llatina, per a parlar de les coses dels déus, els autors recorrien a la tragèdia i la comèdia quedava relegada a referències mundanes. Ara bé, l'èxit de la Divina Comèdia no comportarà el triomf concloent dels seus postulats.
La pugna entre el llatí i el vulgar, que persistirà a pesar de tot, deixa pas a la indecorosa baralla entre la llengua elevada i el parlar pla, que pretenia schiacciare i pani in arno, la modernització de l'italià en expressió de Manzoni. I venim a casa. Eixe és l'intent, llavar els draps en el Túria, de Joan Esteve en aquell frondós 400, quan redacta un valuós diccionari en el qual, segons Germà Colón, paraula acusava a Joan Esteve, paraula que era corrent en la València del segle XV. El mateix títol de la seva obra, Liber Elegantiarum, vol posar de manifest el designi de dignificació del vulgar, amb tria lèxica genuïna, descarregada de barbarismes, amb puresa i propietat dels termes usats. En la nostra biografia valenciana tenim pugnes entre l'exquisida essencialista proposta de Fenollar Pou o Carbonell, regles d'esquivar mots grossers o pagesivols, i l'apassionada resposta de Jaume Gasull, la brama dels llauradors. Les discussions continuaran amb concrecions noves. Deixarem a banda els models de la valenciana prosa que reivindica Corella amb moltes derivades dantesques perquè formula uns projectes de dignificació del valencià sobre els quals hauríem d'insistir. Amb el temps, el llatí perd hegemonia i, per tant, la discussió passa a ser entre quin és el registre lingüístic que convé usar dins del vulgar. L'acostament a aquest nou aspecte de la discussió també haurà de ser panoràmic, perquè la referència a la dignitat del llatí transpassa arguments a la idea de propietat de la llengua, de cada llengua, per a parlar de matèries elevades, i si el llenguatge popular podria ser dedicat a aquestes excelsituds. Si vostès estan interessats, poden acostar-se al motor d'argumentacions que facturen els italians en defensa de la propietat o no del model lingüístic que propugnen. El mateix entusiasme serà promogut i patit en castellà o portuguès, fins on he pogut regirar. En el nostre cas, la discussió a propòsit de l'aptesa del valencià quedarà circumscrita a l'àmbit del sermó barroc, un dels últims reductes de l'ús públic de la llengua. El motor dels vehements debats a propòsit de si el valencià és o no digne de pujar a la trona serà la propietat, concepte ja aparegut que té delimitacions difuses i que és més o menys identificable amb la també difusa genuïtat, el qual es constituirà en impediment o legitimació per a perorar el vernacle des de la trona, sobretot en el segle del barroc. En el segle XVII, els oradors valencians s'esforcen en l'actualització de la llengua culta. Ja hi ha la materna antiga valenciana, llengua, en los vells monuments d'arnats volums que, com les fulles en los arbres, s'espolsen, es muden les paraules per lo temps, assevera el teòleg Gilart, volcat en el seu projecte modernitzador. Escoltem-lo encara. I dels renous i nous verdancs, que si es troben en pròpies veus, esporgats los bots reprotims i secs espigons de rebordonits vocables, esclataran vistosos ramellets i ramells no vists que cullga tots temps la erudició. Llengua actualitzada, esporgada i amb tota propietat. Serà digna per als més elevats conceptes. La resta tindrà un condemnable estil influït pel castellà, tal com satiritza el poeta Morlà. Lo segon, per lo ensucrat a paraules toledanes, portà a les doctrines sanes el seu discurs confitat i amb sa dolçor remuntat feu la concepció gloriosa una magrana vistosa. Tenint en compte que actualment la lingüística, un sector de la lingüística, s'ha apropiat del terme i l'ha dotat de nous continguts, eixa discussió ha perdut valor, però ve bé per a recuperar, ni que siga d'una manera succinta, la importància que ha tingut en la configuració dels debats del nostre temps. Ho dic perquè quan he llegit els esforços dels oradors del segle XVII per legitimar la predicació en valencià, em quedo impressionat. Ja m'agradaria que els arguments que he conegut en els segles XX i XXI, en què m'ha tocat viure, foren de la profunditat dels esgrimits en el XVII, el segle d'or de la predicació en valencià, amb productes de superior elaboració als de Sant Vicent Ferrer, que tampoc no és que estiguen malament, però que no competien més que amb un llatí ja en retrocés.
Aquell és un moment en què el sermó popularista en valencià es convertia en un bloqueig objectiu per a la producció d'homilies que es volien de molta dignitat, sí, però també fonamentades en la millor tradició de la nostra història retòrica i purificats d'aquells elements impropis, insistiré, no genuïns, en especial els castellanismes que, segons expressió dels sermonadors més qualificats, rebordonien la llengua, que es pogueren situar a l'alçada de la millor oratòria coneguda del moment. Els puc assegurar que contrastats sermons d'Antoni Bonaventura Guerau, Caspar Blai Arbuixec o Joan Baptiste Ballester, amb el dels francesos Jacques Benín Bossuet o Fenelon, o amb els castellans Gracián o Caramuel. I el resultat no desacredita els valencians, membres d'una gran escola de retòrica sagrada, cèlebre fins i tot en l'escassament receptiva Catalunya. La diferència és que Bossuet o Fenelon estan en les històries de la literatura francesa. Jo els vaig estudiar en el batxillerat dels anys 60 com a grans retòrics de la laica França. I conegué Gracián en la història del pensament espanyol, però els nostres no sonen més enllà dels instruments destinats a la recreació d'erudits locals. Aquests predicadors són gent que treballa per la dignificació d'una llengua en què volen expressar i transmetre les veritats que consideren salvífiques. Ballester, per exemple, es preocupa d'aportar algunes regles gramaticals per a facilitar la comprensió d'una llengua que ja requeria instruments d'ajuda i reflexiona amb bona intuïció sobre el problema que de les paraules que inicialment tenen el fonema lle i es grafiaven només amb una el, o les raons de la convivència entre les formes lo i el dels articles, en ple segle XVII. Un detall final per a tancar el segle, i és l'atreviment amb què parlen en defensa de la dignitat del valencià. El mateix Ballester arriba a equiparar la importància del valencià amb la de l'hebreu, llavors tinguda com a llengua sagrada. Estic segur que comprenen com s'arrisca amb aquestes afirmacions un teòleg del barroc. El trànsit a la il·lustració comportarà un empobriment perquè la societat ja ha abandonat el llatí com a llengua de comunicació i ha optat decididament pel castellà. Amb les excepcions pertinents, el segle XVIII és el gran destructor del valencià perquè els intel·lectuals completen el procés de fascinació pel castellà que havien iniciat en la centúria precedent, però ara impulsats pel nou sistema polític sorgit de la nova planta. Vostès ja saben que la idea de decadència no respon a la veritat i que l'endemà mateix d'Almansa descobrirem poetes i predicadors que no abandonen el vernacle i el reivindiquen explícitament. Però amb l'oficialitat del castellà, el valencià es veurà envaït de termes i de construccions espúries cada vegada més freqüents. Enfront d'aquesta realitat sorgiran diverses reaccions. En primer lloc, cite la reivindicació ideològica d'Agustí Sales o subratlle l'impuls a l'estudi que farà Carles Ros amb el seu diccionari, para que los naturales, que no son literatos, sepan la aplicación de muchas dicciones de su idioma. En segon lloc, ens trobarem amb el retorn al passat medieval, encara que amb propostes modernitzadores, del canonge Teodor Tomàs, i finalment el desig dignificador del valencià que facturarà Joan Baptiste Escorihuela. El primer encarna les solucions elitistes, si bé les matisa amb les actuacions a què m'he referit, i el segon serà el continuador dels determinis dignificadors del valencià parlat. Escorihuela, a la manera dels poetes de moda de finals del XVIII, com ara Cadalso, compon peces d'estil anacreòntic en què respon a la seva idea continguda en la cançó real, obra que dedica a Sant Joan de Ribera per a la seva beatificació. L'escoltem. Que és impossible, quan veig que de propòsit ningú es posa, formar un rasgo en ploma baladina, es fa com increïble, en tan antic idioma, no haver cosa d'un alt estil. Encara que la gent culta del moment escriu en castellà, de propòsit ningú es posa, ell vol fer poemes d'un alt estil i ho vol fer en ploma baladina, és a dir, autòctona, perquè estem parlant d'un idioma molt antic. Les seues cançons reals han arribat a mereixer elevades consideracions, però no és un poeta conegut encara. Pel que fa al segle XIX, recorde un professor que passava tot un curs queixant-se de la inanitat creativa d'eixa centúria
com si les aportacions de Sanelo, la marca i escrits foren desdenyables. És veritat que n'hi ha molt per estudiar, però també ho és que els debats i les preses de postura incidien en les opcions literàries dels poetes, fins que arribà lo ratpenat, manifestació de la diversitat de posicions que han omplit el nostre panorama lingüístic. Eixa diversitat de concepcions de la llengua crea alguna controvèrsia molt il·lustrativa per a la matèria de què m'he ocupat, però que no puc resoldre així per falta de temps. Em limitaré a assenyalar la polèmica gramatical entre Nebot i Llorente i la meva particular convicció que l'adopció del model lèxic que usà el patriarca valencià com a referent inspirador hauria proporcionat molts més beneficis socials que no la cega adhesió a l'idealisme noucentista, capaç de promoure un model tan elitista com bandejador dels seus mateixos destinataris. Amb el noucentisme entrem en el segle XX, el qual, en el marc d'una efervescència social i cultural que mereix anàlisis específiques, proporciona reflexions interessants justificadores d'una i altra tendència i en especial els estudis del pare Fullana. Fins que arribem a 1932, casalici de concòrdia que són les normes de Castelló, tan útils com manipulades. Però he d'afanyar-me per a passar als efectes de la postguerra franquista. Si les prohibicions foren letals, no podem perdre de vista que ja en 1939 es publica un llibre en valencià, El Roseret, de Sant Antoni, del fèrtil franciscà fra Bernardí Robert Candau, inductor, per cert, del valencianisme de molta gent, entre els quals Joan Fuster. El cite per enllaçar amb la creació de la Revista Valenciana de Filologia i entrar de ple en la nostra publicació, la qual té els orígens en aquella magnífica iniciativa de la institució Alfons el Magnànim ara fa 64 anys, i a la qual ens vinculem afectivament i efectivament. Brillant en ple franquisme, el director Artur Zabala comptà amb col·laboracions de personalitats com ara Sánchez Guarner, Martí de Riquer, Rafael Ferreres, Joan Fuster, Josep Bulsoy, Lluís Guarner, Badia i Margarit, Domènec Fletcher, Pere Boigas o Francesc Almela i Vives. Un autèntic monument de la nostra història filològica. I prompte deixa pas a la presentació concreta de la revista, que vol situar-se en una tradició tan insigne de passió per la paraula, passió per la filologia que ens portarà a treballar amb constància i entusiasme per la dignificació del valencià, com feren aquells gegants de la història de la filologia de què he parlat ací, els quals ens inspiren i ens estimulen a créixer cada any. Abans d'acabar, referiré que amb el número 4 la revista ha adquirit pes específic en la família filològica i els interessats per la societat valenciana. Per aconseguir-ho, s'ha dotat d'un consell de redacció que, dirigit pel professor Abelard Saragossa de la Universitat de València i en què actua com a secretari de redacció un servidor, Antoni López Quiles, també de la Universitat de València, està integrat per Àngel Calpe, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Marco Antonio Coronel Ramos, Simó López i Jaime Siles, tots ells de la Universitat de València, i per Josep Àngel Mas, de la Universitat Politècnica de València, i Manel Cifre, de la Universitat Jaume I de Castelló. Per a garantir la qualitat dels estudis, hem aplegat un excel·lent consell assessor, del qual formen part Robert Arquer, del King's College de Londres, Anselm Bodoque, Universitat de València, Vicent Brotons, Universitat d'Alacant, Emili Casanova, Universitat de València, Raquel Casesnoves, Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, Jordi Colomina, Universitat d'Alacant, Anna de Visarbona, Universitat de València, Joaquim Dols, Universitat de Ginebra, Francesc Gisbert, Institut d'Ensenyament Secundari Mutxamel, Escola Valenciana, Albert Guillem Hauf, Universitat de València, George Kremnitz, Universitat de Viena, Lluís Meseguer, Universitat Jaume I de Castelló, Vicent Pasqual, assessor de programes d'educació plurilingüe, Lluís Bernat Polanco, Universitat de València, Enrique Rodríguez Moura, Universitat Bamberg, Alemanya, Francesca Romero Fortesa, Universitat Politècnica de València, Albert Rosic, Universitat de Girona, Carsten Sinner, Universitat de Leipzig, Alemanya. A banda dels filòlegs col·laboradors, Josep Lluís Navarro Peiró i Alexandre Ordaz, no podem oblidar la contribució estètica de l'excel·lent pintor Manuel Boix, que avui ens acompanya,
i que tot ha vingut coordinat fins al número que presentem per Vicent Ferri i a partir del pròxim número per Josep Cerdà, tots dos de la institució Alfons el Magnànim, la que inaugurà la publicació que actualment continuem. Als seus dos directors, l'anterior Ricard Bellveser i l'actual Vicent Ribes, els hem d'agrair la cordial acceptació que hem rebut des del primer moment. Saben, m'he allargat un poc perquè m'ho he passat molt bé. És un tema apassionant eixe de treballar per elevar la cultura d'un poble a partir de la dignificació de la seva llengua. Gràcies a tots per la seva pacient atenció. Moltíssimes gràcies, Alexandre, per aquesta lectura del text de Toni Viles, realment interessant i que ha servit ja per avançar en la presentació de l'equip de la revista. Ara, Abelard Zaragoza, que és el director de la revista, ens dirà unes paraules. Exposaré quina és la ideologia i quins són els objectius de l'associació. Exposaré quina és la ideologia i quins són els objectius de l'associació de Taula de Filologia Valenciana i de la revista que presentem. Començaré per explicar quin és l'origen específic de la revista Aula de Lletres Valencianes. En l'any 2009, l'associació Taula de Filologia Valenciana va presentar els objectius que buscava al director d'Alfons el Magnànim i li vàrem sol·licitar la continuació de la revista valenciana de Filologia, editada per Alfons el Magnànim entre 1951 i 1981. La revista aniria precedida pel nom Aula de Lletres Valencianes perquè ara el centre d'atenció no era l'estudi del passat, sinó fer aportacions per a la societat i per a l'escola valenciana. En l'any 2010, fa ara 5 anys, vàrem obtindre l'aprovació del Consell d'Administració d'Alfons el Magnànim, de manera que calia constituir l'equip directiu. En l'any 2011 eixia al carrer el primer número d'Aula de Lletres Valencianes. Des d'aleshores estem complint l'objectiu de publicar un número cada any. Tenint en compte que la revista ha de buscar els objectius de Taula de Filologia, haurem de presentar així quins són aquests objectius i la causa de buscar-los. L'aclariment d'aquestes dues qüestions està en el document titulat El Valencià Modern, publicat en el número 1 d'Aula de Lletres. El document fa un recorregut històric centrat en els segles XIX i XX. Mostra que els criteris lingüístics de la Renaixença eren adequats. La primera condició era tindre molt en compte la llengua viva. El segon objectiu era recuperar la dignitat de la llengua clàssica. La tercera condició era procurar que hi haguera coordinació entre els escriptors balears, valencians i catalans. El resultat d'aquests objectius és el model lingüístic del mallorquí Marià Aguiló, del valencià Teodor Llorente i del català Jacint Verdaguer, un model que té moltes característiques positives. En el primer terç del segle XX es produeixen dos fets negatius en Catalunya. En la Renaixença hi havia poques diferències internes en la flexió verbal, bàsicament les que eren més antigues. Així, els valencians usaven preferix i preferisc, per preferesc i prefereix, canvi produït cap al final del segle XV. Els catalans usaven jo penso, per jo pense, variació efectuada cap al segle XVII. Però en el primer terç del segle XX, els escriptors catalans es separen molt de les formes clàssiques. Canvien nasc per neixo, que jo nasca per que jo neixi, preferesc per prefereixo, que jo diga per que jo digui, etc. L'efecte final és una separació interna significativa, ja que un valencià troba que les formes neixo o que digui són estranyes a les estructures del valencià. Per cert, passar de nasc a neixo no és anar en la direcció contrària a la unitat de la llengua. El segon fet negatiu que es produïa en Catalunya cap al principi del segle XX és l'aparició d'actituds elitistes entre autors noucentistes, tema comentat pel lingüista català Joan Coromines. Com a conseqüència, apareix un model lingüístic poc natural i, sobretot, no aplicable a la llengua oral pública, com mostra el fet
que l'escriptor català Quim Monzó hagi reescrit tota la seva obra. L'elitisme d'un sector de Catalunya tingué poques implicacions en el valencianisme mentre es varen existir bases valencianistes, especialment en els anys de la República. En canvi, la destrossa de les bases del valencianisme en la trista postguerra facilità que poguera més la pràctica dels escriptors que les propostes dels dos lingüistes que els valencians teníem aleshores. Diguem-ho amb noms propis. Pogueren més els escriptors Carles Salvador, Xavier Casp i Joan Fuster que els gramàtics Sánchez Guarner i Josep Giner. Entre 1939 i 1962, el valencià escrit es separa sensiblement del model valencià dels anys 30. El procés comença en els poemaris de Xavier Casp dels anys 40 i culmina en les publicacions de Joan Fuster, al voltant de 1960. El desenllaç del procés és que d'una llengua prou natural i assimilable, la que hi ha en la gramàtica valenciana de Sánchez Guarner, publicada en 1950, d'eixe model passem a un model remarcablement poc aplicable a la llengua oral pública. De fet, quan Fuster publicava articles en la premsa de València i quan parlava en públic, no practicava el model dels llibres. Una tal variació no indica que el model dels llibres de Fuster no era vàlid per a la comunicació amb el públic valencià? 20 anys després, en 1984, un lingüista valencià, Lluís Polanco, va tractar els efectes lingüístics negatius d'aquella evolució. Lamentablement, el treball de Polanco no transcendia. Si l'haguérem seguit, hauríem pogut contribuir a fer que l'enfrontament entre els valencians pels símbols i per la naturalesa del valencià anara d'una manera diferent. El marc a què hem arribat permet descriure l'objectiu final més important de Taula de Filologia Valenciana i, per tant, d'Aula de Lletres Valencianes. L'objectiu més important és ajudar a superar la fractura social produïda per la interpretació de la naturalesa del valencià. Un poble dividit per les seues senyes d'identitat no es pot recuperar i, per tant, és necessari que superem la divisió entre els valencians. Justament per això, entre els membres de Taula de Filologia Valenciana n'hi ha que venen de l'unitarisme i n'hi ha que venen del particularisme. I treballem des de taula tan a gust els uns com els altres. És més, diria que en les relacions entre nosaltres actualment ni recordem ja quin origen té cada un. I bé, aquesta manera d'actuar no és una mostra de superar les situacions conflictives i presentar el valencià com a factor d'unió i no de divisió? Crec que convé destacar-ho. Taula de Filologia Valenciana comença per aplicar-se a ella mateixa l'objectiu que vol promoure en la societat valenciana. Taula de Filologia intenta predicar amb l'exemple. A més, l'associació també té membres en totes les universitats valencianes amb estudis lingüístics, la Universitat de València i la Universitat d'Alacant, la Universitat Catòlica de València i la Universitat Jaume I de Castelló, la Universitat Politècnica de València i la Universitat Cardenal Herrera. De quina manera Taula de Filologia ha arribat a un resultat tan positiu? Les solucions no cauen dels núvols, ni ixen només de la voluntat. La voluntat és necessària, però no és prou. La voluntat sense mitjans té ben poques conseqüències. El recurs que ens ha permès integrar els unitaristes i els particularistes és el document fundacional de Taula de Filologia Valenciana, que ja hem començat a comentar. Afegiré ara que aquest document estudia el nostre passat per veure en què hem actuat bé i en què no. Fent aquesta operació hem trobat que no és certa la imatge que els extrems volen donar. Creure i voler fer creure que tota la culpa la tindria l'altre sector. El fet de mostrar que en les dues parts hi ha hagut errors és justament la base que ha permès la convivència dins de Taula de Filologia. A més, aquest camí
permet que no hi hagi ni vencedors ni vençuts. O, més ben dit, som vencedors tots. És vencedor el poble valencià. Convé notar que superar la fractura social valenciana impulsa a usar el valencià en la comunicació pública, de la mateixa manera que el manteniment del conflicte contribueix a frenar l'ús del valencià. Realment, si dir servei pot suposar que l'acusen de catalanista i dir servici pot implicar que et diguen blaver, la solució més còmoda és fugir de servei i de servici i triar servicio. No cal dir que la fractura social valenciana no es pot superar sense que participen activament diversos moviments, sobretot els partits polítics, els mitjans de comunicació, les universitats, Escola Valenciana i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Però opina que és important l'existència de l'associació Taula de Filologia Valenciana perquè les persones i els pobles a voltes mirem poc els nostres problemes. De fet, no és cert que en els dos costats n'hi ha que diuen que el problema ja estaria resolt? Jo crec que poden pensar d'aquesta manera per dos motius. En primer lloc, en cada sector n'hi ha que creuen que tenen tota la raó, de manera que els altres no en tindrien gens. El segon motiu per a creure que tot estaria resolt és actuar com si l'altre sector no existira. I bé, si ho creu que té tota la raó i actua com si els altres no existiren, no és del tot comprensible que crega que la fractura social valenciana ja estaria resolta? Eixe és el resultat subjectiu. En canvi, la realitat objectiva és prou diferent. En efecte, actuant d'aquesta manera, no és veritat que la fractura social perdura, que la ferida social valenciana es manté tan callada com dolorosament viva? Seguim avant. Quina proposta hem elaborat en Taula de Filologia Valenciana per a contribuir a superar la fractura social sobre la naturalesa del valencià? La proposta consta de 3 principis. El primer és que, segons l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, el valencià és la llengua pròpia de la societat valenciana. Eixa condició comporta que el valencià hauria de ser un factor destacat de la identitat del poble valencià. Si ara tenim en compte que una llengua només existeix si s'usa, convindrem que la consideració del valencià com a component de la identitat valenciana implica 2 accions complementàries. D'una banda, hauríem de mirar quins són els factors que s'oposen a l'ús públic del valencià. De l'altra, hauríem d'afavorir la identificació amb el valencià i el seu ús públic. Hem arribat al segon principi, que és una conseqüència del primer, afavorir la identificació amb el valencià i potenciar l'ús públic del valencià. Cal destacar que els 2 primers principis deriven de l'Estatut d'Autonomia. Per tant, més que principis de taula de filologia, són principis que haurien d'aplicar tots els partits polítics que han elaborat o que han assumit l'Estatut d'Autonomia. El tercer principi que aplica Taula de Filologia Valenciana per a superar la fractura social està unit als 2 anteriors. Dalt de tot, està considerat el valencià com a llengua pròpia dels valencians i potenciar l'ús del valencià. I en les altres qüestions lingüístiques, com ara els noms del valencià, o les relacions lingüístiques entre els balears, els valencians i els catalans, en totes les altres qüestions lingüístiques, els valencians hauríem de partir del respecte a les necessitats que comporten el primer principi, el valencià com a llengua pròpia dels valencians, i els seus 2 efectes, llevar obstacles i potenciar l'ús del valencià. En definitiva, les primeres necessitats són sentir-nos valencians i sentir-nos identificats amb el valencià com a llengua pròpia dels valencians.
i la coordinació lingüística amb els balears i amb els catalans deu estar supeditada a eixos objectius. A més, ha de ser coordinació, no subordinació. La proposta descrita permet deduir quin és l'error bàsic que podem trobar en la societat valenciana, tant entre sectors unitaristes com entre sectors particularistes. L'anomalia fonamental és no partir dels valencians, no mirar en primer lloc la societat, de manera que posen l'exterior per damunt de la realitat valenciana. Sense haver interpretat l'interior, que és una operació necessària, hi ha qui mira cap a l'exterior i afirma amb rotunditat que el valencià i el català serien la mateixa llengua. Correlativament, n'hi ha qui asseveren, amb el mateix grau de rotunditat, que el valencià i el català serien llengües diferents. Els que diuen, sense dubtar, que el valencià i el català són la mateixa llengua, els recomanaríem que llegiren què diu el sociolingüista Toni Mollà en el seu manual de sociolingüística, de la pàgina 43 a la 74, sobre 3 factors, sobre les definicions del concepte llengua, sobre com són de variables les realitats lingüístiques que qualifiquem com a llengua i sobre la causa d'eixa variació, que és el fet que el concepte llengua és tant social i polític com lingüístic. Ho diu en la pàgina 45 i en la 46. Els que afirmen que el valencià i el català són llengües diferents, i el balear, que no el solen considerar, a aquestes persones els observaríem que quan un valencià que parla en valencià va a Palma, a Barcelona o a Andorra, parlant en valencià, s'entén amb els interlocutors. I a qui té orgull de ser valencià, això li produeix satisfacció, perquè és del tot natural sentir orgull quan un membre d'un poble, parlant la seva llengua pròpia, s'entén amb un membre d'un altre poble. En definitiva, si parlant i escrivint en valencià ens aclarim amb els balears i amb els catalans, guanyem els valencians, guanyen els balears, guanyen els catalans, guanyem tots. Pel que fa al model lingüístic, Taula de Filologia Valenciana s'inspira en la gramàtica valenciana de Sánchez Guarnera. Busquem un model lingüístic que siga identificador com a valencians, que siga assimilable per als parlants de cultura mitjana i que siga practicable en la comunicació pública. Convé destacar que en una concepció humanista i democràtica, els destinataris dels models lingüístics són la població en general. En canvi, en una concepció elitista, els destinataris de les normes són minories. Avançant amb un valencià identificador, assimilable i practicable, el valencià oral públic i el valencià escrit serien cada volta més carn i ungla, de tal manera que en poques dècades els valencians hauríem d'arribar a escriure com parlem i correlativament hauríem de ser capaços de parlar com escrivim. En l'aspecte docent, l'objectiu general que busca Taula de Filologia Valenciana és procurar traure tant de rendiment com siga possible de l'assignatura de valencià i dels cursos destinats als exàmens de la Junta Qualificadora. Podríem dir que en la docència l'objectiu de Taula de Filologia és aportar mitjans pedagògics, mitjans lingüístics i mitjans socials per a fer que el valencià siga més considerat, més estimat i, sobretot, més usat. A fi que l'assignatura de valencià tinga més incidència entre els alumnes, a l'hora que expliquem llengua i literatura, hauríem de procurar que augmenti
la consciència i la voluntat de ser valencians. Ensenyar valencià no hauria de ser com ensenyar una llengua externa, com ara l'anglès. L'aprenentatge del valencià hauria de contribuir a fer que els alumnes es senten membres d'un poble i identificats amb aquest poble. L'objectiu bàsic hauria de ser formar amb mitjans lingüístics objectius i alhora potenciar el sentiment de ser valencians. Si el valencià i la valencianitat es potencien mútuament, serà més factible acostar-nos cap a dos objectius bàsics. En primer lloc, impulsarem els alumnes que no han tingut el valencià com a idioma matern a aprendre'l i, sobretot, a fer-lo seu. En segon lloc, facilitarem que els alumnes que han après el valencià en casa l'usen en la vida pública. Ben mirat, ens podríem preguntar si una de les condicions per a que el valencià tinga futur no és esta, que siga percebut com a una senya d'identitat destacada del poble valencià. Des del punt de vista intralingüístic, en taula de filologia pensem que hauríem d'ensenyar el valencià mostrant-lo tal com és. En concret, ensenyar el valencià hauria de ser mostrar les seues estructures lingüístiques, que són prou diferents de les que té el castellà. A més, resulta que la majoria de les estructures lingüístiques són vives i habituals. Això comporta que si ensenyem el valencià mostrant les seues estructures, obtindrem molts efectes positius. El primer és inspirar confiança als parlants en ells mateixos com a persones i com a valencians, fet que equival a confiar en el poble valencià. A més, actuant com hem dit, dignifiquem la percepció del valencià parlat i, correlativament, ens dignifiquem a nosaltres mateixos com a valencians. La proposta feta és factible. L'he aplicada en la meva gramàtica valenciana raonada i popular. També la practique en la universitat en cada assignatura que he fet. De quina manera no hauríem d'ensenyar el valencià? No l'hauríem d'ensenyar rectificant i rectificant els alumnes. A més, els manuals no solen ensenyar estructures del valencià. A quins instruments recorre taula de filologia valenciana per acostar-se als objectius descrits? Els mitjans que usem són fonamentalment una jornada anual i la revista que presentem, Aula de Lletres Valencianes. Actualment, taula està formada per 89 membres, distribuïts de la manera següent: 31 docents d'institut o d'escola, 15 tècnics lingüístics, 25 professors de les universitats valencianes, 5 membres de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Artur Aguil, Àngel Calpe, Emili Casnova, Jordi Colomina i Josep Lluís Domènech. Hi ha 2 membres en el Consell Assessor d'Aula de Lletres Valencianes, Albert Hauff i Lluís Meseguera. En taula també hi ha valencianistes històrics o de camps específics, com ara l'editor Francesc Ferrer Pastor Escrivà, o el botànic Daniel Climent Giner, que és el primer professor que va fer classes en valencià en la ciutat d'Alacant. Un altre, Vicent Moreno Montanyès, que ha intervingut en la política educativa i lingüística de la Generalitat. O l'enginyer Joan Senent, de la família que va fer possibles Quaderns Gorg i l'editorial Gorg. També tenim com a membre Agustí Colomer, secretari tècnic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, o un historiador jove, Vicent Baidal. És hora d'extraure conclusions. Ens podríem preguntar si els objectius de taula de filologia valenciana i de la revista Aula de Lletres Valencianes no són atractius i positius
per a la majoria de valencians, siga quina siga la seva interpretació del valencià o la seva ideologia política. Eixa coincidència entre taula i una gran part de la societat valenciana explica que ajuntaments de tots els signes polítics cada any acullen i fan costat a la jornada de taula de filologia valenciana. També ens podríem preguntar si les propostes de taula de filologia sobre la història del valencià, sobre com ensenyar-lo, sobre el model lingüístic, sobre com anomenar el valencià, sobre les relacions lingüístiques amb els balears i amb els catalans. I bé, si en totes aquestes qüestions les propostes de taula formaren part de la política lingüística i educativa de la Generalitat, dificultarien l'acció de govern? O, per contra, facilitarien que el govern de la Generalitat tinguera l'adhesió d'una part ampla i transversal del poble valencià? Els primers números de la revista Aula de Lletres Valencianes fan pressentir que la voluntat de rigor i de servici a la societat valenciana donarà moltes satisfaccions als lectors de la revista, siguen docents que vulguin augmentar l'eficàcia de les seues classes, siguen escriptors amb la voluntat d'eixamplar la seva formació, o siguen valencians que busquen informació de treballs d'idees sobre la societat valenciana. Aula de Lletres Valencianes hauria de ser una escola per aprendre que és factible parlar sobre les necessitats del valencià d'una manera constructiva, atractiva i formativa per a la majoria de valencians. Seguint avant per aquest camí, els membres de taula de filologia valenciana voldrien fer una aportació tranquil·la per a construir un valencianisme transversal que acabe penetrant en la major part de la societat valenciana. Gràcies. Moltes gràcies a tu, Abelard, i a continuació té la paraula Àngel Calpe de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Perfecte, no hi ha cap problema. Fem un canvi de... Bona vesprada. Bé, a mi em pertoca parlar dels aspectes concrets referits als números 3 i 4, que són els que presentem esta vesprada. Com a característiques fonamentals, es tracta d'una revista científica, com han comentat anteriorment, Abelard Saragossa, inspirada en dos antecedents rellevants. La revista Taula de Lletres Valencianes, que es va publicar entre 1927 i 1939, i la revista Valenciana de Filologia entre 1951 i 1981. El nom pretén evocar també l'editorial Lletres Valencianes i la intenció d'influir en com s'ensenya el valencià en les aules. Com a objectius generals, ajudar a millorar l'ensenyament del valencià, treballar en els factors vinculats als professionals de la llengua, estudiar l'ús del valencià i anàlisi del valencià públic, oral i escrit, aportar mitjans pedagògics, lingüístics i socials per a fer que el valencià siga més considerat, més estimat i, sobretot, més usat, i contribuir a superar la fractura en la societat per la interpretació de la naturalesa del valencià. Com àmbits d'interès principals que coincideixen els de taula de filologia valenciana seria la pedagogia, tant en la vessant de la llengua com el vessant de la literatura, la sociolingüística i la normativa lingüística, i d'una manera auxiliar la teoria literària, la història, la sociologia o la psicologia. Com a mitjans específics, pretenem que l'ensenyament del valencià sempre siga en positiu, intentant evitar la funció de correcció negativa o repressiva, encara que això de vegades pugui ser inevitable, elaborar materials i actituds per afavorir que els nouvinguts d'origen africà, sud-americà, de l'Europa de l'Est, etc., coneguen la societat valenciana i s'hi integren, apreciant el valencià com un valor propi. Quan, en el cas que les publicacions normatives de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua oferisquen més d'una possibilitat, estudiar si existeixen raons per a recomanar-ne una sobre una altra,
investigar les ideologies i les actituds sociolingüístiques, establir ponts entre l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, l'Orrat Penat, Escola Valenciana, la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i Acció Cultural del País Valencià, i procurar que el valencianisme cultural parli d'una manera que siga objectiva, constructiva, formativa i atractiva. Per això comptem, com ja hem comentat anteriorment, l'estructura de la revista, el director, el secretari de redacció, conseller de redacció, la revisió i la traducció dels articles, no insistiré perquè ja s'ha parlat, i el consell assessor que tenen vostès així, on podem destacar la presència de membres d'universitats com el King's College de London, la Universitat Bonfabra de Barcelona, les universitats de Girona i Ginebra, Bamberg, Leipzig i Viena, així com experts de l'àmbit de l'educació preuniversitària. La publicació d'originals, en principi, poden enviar qualsevol membre d'aula o qualsevol investigador que contacte en el consell de redacció, però una de les qüestions fonamentals que pretén l'associació és estimular els investigadors no universitaris, especialment jovens que acaben de terminar la seva formació, per a que s'animen a investigar en el convenciment que la tasca investigadora és un enriquiment tant personal com de cara a la societat. Això es fa des d'una manera supervisant per part del Consell Assessor de la revista quan existeixen dubtes respecte a la metodologia i guiant la tasca fins que s'arriba a un resultat satisfactori d'un nivell adequat. Va dirigit a docents en valencià, tècnics lingüístics, escriptors, incloent-hi també els periodistes, i com a qüestió destacada tenim que les tornades se lliura el Premi Joaquín García Girona per a estimular precisament aquests treballs d'investigació. Durant uns anys també se va donar el Premi Jordi Valor, però per qüestions de la crisi que també ens ha afectat. Al final s'ha tingut que interrompre aquest premi. Les edicions de la revista en són 6, no necessàriament han d'estar presents en tots els números, de fet la número 6 no apareix en aquests que presenten avui. Tenim els estudis d'investigació, documents, experiències i propostes i informes, crítica literària, ressenyes, documents i parlaments relatius a les tornades de taula i informació breu de llibres publicats per membres de taula l'any anterior. Quant al model lingüístic, ja s'ha esmentat, se pretén la potenciació d'un model identificador, assimilable i practicable per a la majoria de valencians, tant escrivint com parlant, però la diferència fonamental és que se respecta la llengua que usen els autors amb dos límits. Per una banda, l'ortografia, que respondrà a les normes d'ortografia valenciana acordades en Castelló en 1932 i validades després per l'Acadèmia Nacional de la Llengua, naturalment. En morfologia, sintaxi i lèxic, el límit seran les estructures lingüístiques que el poble valencià ha anat mantenint, modificant i creant al llarg de la història. És a dir, només es faran observacions lingüístiques a un escrit que s'aparti inusitadament del valencià històric. Això un poc l'objectiu de la recuperació de la naturalitat del valencià periodístic de la República, reglamentat posteriorment per Sánchez Guarner en la seva gramàtica valenciana de 1950. Passem ja al número 3 de la revista. Tenim vostès a la pantalla la portada preciosa. I comencem en el primer estudi, que seria l'ús del valencià, mirada al present i al futur, reflexions per a un valencianisme transversal majoritari. Està signat per la Saragossa de la Universitat de València. És una visió global, és un treball que ha sintetitzat dades sobre l'ús real del valencià en l'actualitat i quin ús voldrien els parlants. Després d'haver constatat la diferència entre l'actitud favorable dels valencians a l'ús públic del valencià i l'ús real que se'n fa, tracta d'analitzar les causes i proposar solucions en la línia del que s'ha comentat anteriorment. Tenim a continuació un estudi d'Antoni López Quiles, l'antic alt estil Escorihuela i la dignificació lingüística en el segle XVIII. Es tracta d'un estudi sobre Joan Baptista Escorihuela, que va viure entre 1753 i 1817, a cavall entre els segles XVIII i XIX, que complementa un estudi anterior que va publicar l'autor sobre una altra cançó real del poeta valencià, que però en aquest cas tracta sobre la glossa que fa de Sant Joan de Ribera. A banda de descobrir els interessants esquemes compositius de l'autor, torna a posar de relleu la importància del compromís patriòtic del poeta i l'esforç que fa per la dignificació lingüística en temps molt adversos. Això s'emmarca dins de la línia de reivindicar tota aquesta època que s'ha denominat decadència,
i que moltes vegades, com més sabem d'ella, més veiem que seria un concepte a revisar. Passem a un estudi específic sobre la normativa, concretament sobre els usos dels verbs tocar i cridar com a sinònims de telefonar, que no en certs àmbits no han sigut massa ben vists, però l'autor, Josep Lluís Navarro i Peiró, filòleg, traductor i corrector, que va ser premiat per aquest treball en el García Girona del 2012, analitza, també establint paral·lelismes en altres llengües, com el romàniques, com el francès, l'italià i fins i tot en l'anglès, com existeix una dualitat entre el terme cult, que seria telefonar, i després els termes populars, en català és trucar i en valencià ha sigut tocar, i com això ha evolucionat també en el sentit de cridar, i planteja les possibilitats de creació de substantius de verbals en camp de la telefonia com telefonada, cridada o tocada. Constatant que aparentment la gent s'inclina més pel tema de cridar, per la forma de cridada, fonamentalment perquè tocar té a vegades alguns usos que poden ser jocosos, com tots coneixem. Bé, passem a un altre estudi, les normatives en les llengües lliures i en el cas de les dominades, el cas del valencià, per Leonardo Jiménez i Jordi Jiménez, els dos tècnics lingüístics, un de l'Ajuntament d'Alzira i l'altre de l'Ajuntament de Petrer, que constata la diferència dels processos de normalització en llengües que diríem tenen una oficialitat plena i no tenen competència i les que estan en una situació de cooficialitat o d'inferioritat lingüística. Analitza també l'elitisme desplegat a Catalunya a principis del segle XX, que incideix negativament al seu entendre en el model lingüístic del català i cita, per exemple, els debats que s'estan produint en Catalunya demanant també una reforma, una adaptació de la normativa més adequada als usos dels parlants. Passem al segon apartat, des de número 3, documents, experiències, propostes, informes. Resalte propostes perquè en aquest cas es tracta d'una proposta molt interessant, és Guanyar el pati, els nostres jocs populars a l'aula, de Francesc Gisbert i Muñoz de l'Institut d'Educació Secundària d'Unxamel, d'Alacantí, i d'Escola Valenciana. És interessant perquè aquest treball incideix en el paper que té l'escola com a garant de la continuïtat d'unes tradicions que es perden per les noves maneres d'oci dels xiquets i jóvens. I és una manera de vincular l'ús del valencià a una manera lúdica i de conservar, com hem comentat, aquestes tradicions que estan en un clar retrocés. Tenim també documents i experiències, propostes i informes, experiències en aquest cas, les noves tècniques, velles cultures, una nova manera de transmetre la consciència, l'experiència d'instal·lació expositiva, comarques valencianes, diàlegs amb el territori. Es tracta de l'anàlisi del paper de les noves tecnologies, concretament de la realitat augmentada, com una manera de submergir l'usuari en la informació sobre el coneixement del territori. És un treball en el qual va col·laborar també el Centre Cultural d'Anada de la Universitat de València, que oferia una instal·lació que volia ser una reflexió sobre la realitat geogràfica, humana i patrimonial dels territoris valencians a partir de l'articulació cohesiva comarcal presentada a través d'aquesta realitat augmentada que hem comentat. El tercer apartat es refereix a la crítica literària. La primera obra és La sorgida, de Rafa Arnal, que està glossada per Jesús Huguet del Consell Valencià de Cultura. És una obra que apareix en la novel·lística valenciana com una mena de recordatori d'un temps bèl·lic i posteriorment obscur, les conseqüències del qual encara sofrim. Està ambientada a la Guerra Civil i a la postguerra. Però contempla la novel·la de Rafa Arnal només des de la vessant historicista, pot dur-nos una explicació empobridora. Tant l'apartat lingüístic, amb l'ús de l'idioma proper, desenfadat i eficaç, exponent de la part popular, com el recurs a la documentació i memòria oral, els permeten endinsar-nos en un relat que és exponent de la psique d'uns personatges, recordatori dels esdeveniments i idees propis d'aquella època. Corolari d'un món que, malgrat silenciat de la forma poruga i egoista, és tan nostre com les mitologies més enaltides, segons en compta l'autor. Tenim després un altre treball que també se centra en el model lingüístic usat per una escriptora, en aquest cas, Rosa Roig, concretament en el poemari Joc de dos, d'Editorial Germania, del 2012, i tracta dels camins que poden seguir els escriptors. En primer terme,
Qui lliga l'idioma a les persones de l'entorn s'identifica a l'entorn i tendeix a sentir-se reflectit en la llengua viva, de manera que la dignifica quan parlem i dignifica els parlants. Segon, qui considera la llengua fora de les persones i té el perill d'escancarar-se i de crear una ficció estranya, freda i morta. I tercer, qui no considera la llengua viva perquè té poc en compte el poble en què forma part. Separar-se del valencià viu, a fi que es veja que ho està alfabetitzat, afavoreix que augmenti la desconfiança que els parlants ja tenen com a conseqüència de la marginalització social del valencià. En tot cas, l'article mostra que Rosa Roig actua críticament davant del model après de la llengua escrita i treballa d'una manera tendra i poètica la llengua de cada dia, cosa que poetitza la llengua viva i entendreix la vida quotidiana. El resultat és un model lingüístic arrelat, ben orientat, llengua digna, natural i aplicable a l'oralitat. Passem a les ressenyes. Tenim primer la política lingüística al País Valencià, ressenya de Bodoque, feta per Vicenta Tassa, analista política. És de ressenyar que són poc freqüents els estudis sobre política lingüística i les reflexions sobre política lingüística, a pesar de que vivim immersos en conflictes propis de la política lingüística. Per tant, és d'agrair que se publiquen treballs com el d'Ansel Bodoque. Este treball fa un repàs a la política lingüística dels governs valencians entre el 83 i el 2008, arribant a la conclusió, pot ser sorprenent, que hi ha molt poques diferències reals i efectives, a banda de la projecció mediàtica, de la política lingüística que va dur a terme el Partit Socialista i el Partit Popular, almenys fins que en 2008 van començar a canviar completament d'orientació, per tot el tema del multilingüisme i d'ells. Per això ja escapava de l'àmbit del treball. La següent ressenya seria la lluita per la normalitat intel·lectual de les falles, ressenya del llibre de Gil Manuel Hernández i Martí, Focs de falla, articles per al combat festiu, publicada per obra pròpia del 2011, i ressenyat per Jesús Català Gorges, de la Universitat Seu Cardenal Herrera. Gil Manuel Hernández s'ha convertit, professor de Sociologia de la Universitat de València, s'ha convertit en el referent dels estudis sobre el món faller. I és un camp molt heterogeni de recerca on es conjuminen i barregen la història, l'antropologia, la sociologia, la ciència econòmica, la lingüística, etc. I este professor ha treballat d'una manera molt ferma pel reconeixement acadèmic que, en la seva opinió i en la nostra també, mereixen aquesta classe d'estudis. Recordar que també és l'impulsor de l'Associació d'Estudis Fallers i de la seva expressió científica, que és la Revista d'Estudis Fallers. Un altre llibre importantíssim i molt interessant és La transmissió familiar del valencià, de Brauli Montoya i Antoni Mas, publicat per l'Acadèmia Nacional de la Llengua el 2011 i ressenyat per Josep Palomero, membre també de l'Acadèmia. Els professors de la Universitat d'Alacant, Brauli Montoya i Antoni Mas Miralles, han publicat una anàlisi completa del procés intrafamiliar de substitució del valencià pel castellà que ha caracteritzat el comportament d'alguns nuclis familiars de les darreres generacions. L'estudi contrasta la progressiva expansió del castellà en territori valenciano parlant, donant veu als protagonistes a través d'entrevistes, en les quals els permet expressar la forma subjectiva o la interpretació subjectiva de per què s'ha produït aquest canvi en cas que s'hagi donat o per què s'ha mantingut la transmissió en cas que s'hagi donat. La part més positiva probablement sigui el darrer capítol, en el qual els autors consideren la possibilitat de que el procés substitutiu s'invertisca i que la societat recuperi valenciano parlants a partir del procés de revernacularització, és a dir, de la prestigiació del valencià a través de l'escola i de la desconflictivització del valencià, que permet que cada vegada més famílies estiguen recuperant el costum de parlar als xiquets en valencià. Per últim, tenim la ressenya de Vicent Josep Escartí, From Renaissance to Renaissance, Recreating Valencian Culture, del 15th to 19th Century, en Santa Bàrbara, publicacions Humanista, del 2012, glossada per Carles Fenollosa, La Guarda, de la Universitat de València. És un cas de recorregut transversal per la literatura i la cultura escrita al País Valencià entre els segles XVI i XIX, amb exemples concrets i alhora representatius d'aquest període sovint desconegut i mal interpretat, víctima, com hem comentat, de la confusa etiqueta de cadència. Així s'hi diu de manera especial la quantitat de varietat d'obres produïdes en el territori valencià durant l'època dins dels respectius corrents estètics del moment, una habilitat literària que, com apunta Escartí, es donava contra pronòstic.
Esta obra va omplir un buit significatiu en l'estudi d'esta època de la nostra història lingüística, tan menystinguda tradicionalment, que, com ja he dit anteriorment, com més la coneixem, més interessant ens pareix. Per últim, en este número almenys, tenim el llibre sobre l'horrible perill de la lectura de Josep Ballester, ressenyat per Joaquim López Riu de la Universitat de València. Es tracta d'un llibre que analitza el fenomen de la lectura des del punt de vista també del lector i que juga un poc en el sentit crític que té la lectura i la perillositat que moltes vegades se l'ha atribuït per part del poder, que sempre ha considerat que la gent culta, la gent formada, és naturalment crítica amb el poder. Promou d'esta manera una educació literària, lingüística i discursiva que, imbricada en el sistema educatiu, afavorisca la lectura com a manera d'educació. L'última secció d'aquest número seria els documents i pagaments de taula de Filologia Valenciana, que replegarien els de la tercera i quarta jornada sobre valencià, pedagogia, llengua i literatura, ús social i normativa, organitzades per l'associació. Passem ja al número 4, publicat en el 2014. Primer tenim un estudi sobre els pronoms febles, com s'ensenyen i com deuen ensenyar-se, d'Alexandre Ordaz Dengra, que ens ha fet la lectura del treball de Toni López Quiles, que analitza l'ensenyament dels pronoms febles valencians, que considera que és problemàtic tant per als docents com per als estudiants. La cosa immediata, d'acord amb l'autor, és el tractament anòmal dels manuals, el qual prové de l'actuació de les gramàtiques. El treball intenta solucionar les deficiències constatades en l'anàlisi i dotar els docents dels mitjans teòrics i didàctics per a descriure i explicar als estudiants com actua la llengua, és a dir, com actua la seva ment quan parlen, per a aconseguir que tant els alumnes que solen parlar el valencià com els que solen parlar en castellà siguin capaços d'estudiar sense por i assimilar el sistema de pronoms del valencià. Tenim a continuació el temps de la tribulació, una lectura del Salm 9a segons Corella, a càrrec d'Antoni López Quiles, que analitza d'una manera detallada el sentit de les traduccions corellanes, en aquest cas del Salm 9, amb fixació del text i repàs minuciós de les seues solucions, en especial pel que fa a les glosses. En contrast amb el text original de la Vulgata i la modernització de Daniel Vives, l'estudi aspira a conèixer la finalitat amb què escriu, el sentit de les glosses que incorpora, el treball de millora de compressió del text respecte de la versió greciana, la proposta de modernització lèxica i sintàctica, la coherència de les seues opcions i el domini del text complet i l'art sistemàtic de les seues tries lèxiques. Treball interessant de detall sobre l'obra de Corella. Tenim també el treball Ètica i ciència en la normativa lingüística de la Saragossa, que tracta de fer una anàlisi d'un tema poc debatut, quines condicions ètiques, socials i científiques deuen satisfer les gramàtiques de les acadèmies. Les normes, en opinió de l'autor, han d'estar fonamentades en estudis o argumentacions, mai en dogma o en l'autoritarisme. A mitjans objectius, les gramàtiques han de potenciar l'autoestima i la confiança dels parlants perquè, al cap i a la fi, se suposa que descriuen la llengua. Com que els seus destinataris són els parlants en general, han de definir els conceptes que usen de manera entenedora i han de buscar una redacció coherent i comprensible. Característiques que contribuiran, sense dubte, a desplegar una formació crítica que complementarà l'autoestima del lector. Passem a la segona secció, documents, experiències i propostes. Tenim la vàlua d'Enric Valor com a gramàtic, dues propostes de Josep Saborit Vilar, del Centre de Formació de Persones Adultes Josep Pasqual i Tirado de Castelló de la Plana. Reconeix, parteix de la base del bon grapat de treballs que existeixen sobre Enric Valor, que és la perspectiva lingüística, però també admetem que no tots els presenten de la mateixa manera. La finalitat del treball de Saborit és analitzar dues propostes diferents i mirar el grau d'objectivitat que hi ha en cada una. La primera, que correspon a un treball de Saragossa, mostra aportacions concretes de valor a la teoria lingüística i a la normativa. La segona proposta, que és un article de Conca, de Maria Conca, afirma sense proves que Saragossa hauria subvertit el pensament lingüístic de valor, a més de degradar l'obra lingüística de valor perquè, segons l'autora, no presentaria aportacions teòriques i normatives significatives. Dins del mateix apartat, com a experiència, tenim una reflexió molt interessant
de Mari Carmen Marcos Martínez, de l'Ajuntament d'Almàssera, com s'ensenya el valencià en la perspectiva d'un alumne castellanoparlant. Ens parla de l'experiència d'una persona que s'incorpora al valencià des del seu castellà nadiu. I descriu dues maneres d'ensenyar el valencià. Una, basat en la terminologia no explicada, de manera que l'alumne ha d'aprendre de memòria coses que no acaba d'entendre, i al costat d'això, lògicament apareixen moltes rectificacions o negacions de la manera de parlar dels alumnes. El resultat és no contribuir a identificar-se com a valencià i no animar a parlar en valencià. Ans al contrari. La segona manera d'ensenyar el valencià consisteix en explicar el valor comunicatiu de les paraules que el professor tracta en classe, de manera que facilita l'aprenentatge del valencià a qui no el parla. El professor remarca que aquests valors són usuals en la comunicació quotidiana en valencià, cosa que dona confiança als que ja el parlen i contribueix a augmentar la consciència de ser valencià en tots els alumnes. En aquest camí hi ha referències objectives al balear, al català i al castellà, però deixant clar que el valencià no queda per baix de ningú, ni tampoc per dalt, cosa que afavoreix la coordinació i la solidaritat dels valencians amb els pobles de l'entorn, d'acord amb l'autor. Manuel Sánchez Guarén el record és el text que ens regala Eugeni Semperreig, director d'Infomitjorn i administrador de Mitjorn. És una visió emotiva de l'autor de l'article que explica com la gramàtica valenciana de Sánchez Guarén de 1950 li va servir de guia per aprendre el valencià escrit i com el contacte amb don Manuel li va insuflar l'amor a la llengua que li ha acompanyat tota la seva vida i que demostra dia a dia en la seva actuació. Tenim en l'apartat 3, crítica literària, la poesia de Marc Granell a càrrec de Ramon Córdoba Caro de l'Institut d'Estudis d'Ensenyança Secundària Francesc Ribalta de Castelló. Marc Granell és un dels poetes valencians vius més destacables, situat entre l'últim terç del segle XX i començament del XXI. Granell ens ofereix dos eixos fonamentals a la seva creació poètica, l'existencialisme i la denúncia social i moral de la civilització contemporània, vertebrats en dos eixos simbòlics, la metàfora del viatge, el camí, referida a la vida, i la de València, convertida en síntesi de l'alienació i la misèria contemporànies, recorrent, com és habitual en aquest autor, a la ironia com a manera d'expressió. Passant ja a les ressenyes, tenim un altre treball de política lingüística, en aquest cas Ansel Bodoque, que havia sigut ressenyat, ara és qui ressenya a propòsit de la política lingüística valenciana de Pardines i Torres. La Fundació Nexe va encetar una col·lecció de publicacions molt interessants en què se reflexionava sobre temes i qüestions d'interès per a la ciutat valenciana i el primer número va ser la política lingüística al País Valencià del conflicte al gestor responsable de Susana Pardines i Natali Torres. Una iniciativa que l'autor de la ressenya saluda perquè, com hem comentat adés, si alguna cosa falta és precisament un debat serè sobre temes de sociolingüística. Això no obstant, l'autor constata que el treball finalment es centra fonamentalment a qüestions referides a l'estàndard valencià de la llengua i concretament a l'actuació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i només de manera marginal a les polítiques dutes a terme per la Generalitat des del 83. La següent ressenya ens parla del valencià i valencianisme en el Manual de Sociolingüística de Toni Mollà, a Carrer de la Saragossa, que ens parla de la coherència interna i de les aplicacions de la societat valenciana i al valencianisme que té dit manual, però que, curiosament, no ha circulat molt i, sobretot, no ha generat debats des del valencianisme. La voluntat de contribuir a invertir el procés, el treball resumeix sobre el manual i subratlla les concepcions i les accions que permetrien millorar l'ús del valencià i la incidència del valencianisme en la societat valenciana. Passem a Notes breus a Teodor Llorente, obra valenciana completa, estudi i edició crítica a cura de Rafael Roca Ricart, glossat per Josep Rivera Rivera de la Universitat de València. Es tracta d'una edició crítica realitzada amb minuciositat, amb el rigor filològic i amb l'estima per la matèria literària com la que, sobre l'obra de Teodor Llorente i Olivares, ha fet al llarg de la seva carrera com a investigador Rafael Roca Ricart, del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de València. A pesar de ser la 7ª edició de l'obra poètica de Llorente, es tracta de la primera edició crítica i revisa tota l'obra coneguda en valencià de l'intel·lectual, incorporant respecte a edicions anteriors, com per exemple L'amor solvent de Lluís Guarneris i Francesc Pérez Moragón del 83, unes quantes novetats, com per exemple 11 poesies inèdites, esparses, la gran majoria dels estudiosos no reconeixien, que romanien en els limbs dels textos oblidats.
És una obra molt recomanable que ens permet acostar-nos d'una manera directa als texts d'un dels autors més importants de la literatura valenciana, sobretot perquè continua la seva influència en l'actualitat. Per últim, tenim el procés de normalització en els mitjans de comunicació de Germán Llorca Abad, de la Universitat de València, que fa una revisió de l'interessant treball de Josep Gifreu, el català a l'espai de comunicació, el procés de normalització de la llengua als mèdia. L'autor declara que té una consideració principalment positiva per l'obra perquè considera que es tracta d'un llibre històric, documentadíssim i entenedor que sense cap classe de dubte és imprescindible per entendre la panoràmica històrica que descriu. Ho és també perquè permet endevinar els riscos i potser les oportunitats que encara té la llengua catalana valenciana en un món cada vegada més globalitzat i sotmès a uns canvis rapidíssims. Com a conclusions, podem dir que els dos números que s'han presentat, el 3 i el 4, ofereixen reflexions teòriques globals sobre el valencià, ofereixen estudis sobre punts concrets de la normativa, que en aquest cas es corresponen a treballs primers en la Universitat de Girona, adreçat a esperonar jovens investigadors, reivindica autors valencians com Luis de Corella, Joan Baptista Escorihuela, Teodor Llorente, Manuel Sánchez Guarner, Enric Valor, Rafa Arnal, Rosa Roig o Marc Granell, i aporta ressenyes crítiques i novetats bibliogràfiques molt interessant sobre pedagogia sociolingüística i normativa. I encara que la intenció de la revista és que estigui disponible en format electrònic a partir de l'any següent a la seva publicació, l'inestimable col·laboració de Manuel Boix i la cura en què ha preparat, en la que ha treballat l'Institut Alfonso Magnani per oferir una obra de qualitat, fa que cada número de la revista siga per mèrits propis una xicoteta obra d'art que ens reconcilia amb el verb de la lectura. No deixem passar l'oportunitat de fruir-la. Moltes gràcies. Bé, i en la seva fruició jo crec que està tot el contingut que Abelard, en este cas Àngel Calpe, ha presentat de manera detallada i àmplia, però sobretot està, com hem pogut veure, les imatges de l'artista Manuel Boix. Manuel, té la paraula, per favor. Bona nit, moltes gràcies. El meu problema era doble, perquè se'n parla de la paraula, però és la paraula escrita. Una paraula que té una finalitat, que és la comunicació. Jo pertenec al món de la comunicació, però gràfica. Per tant, un llibre és un objecte en un contingut i el fa bo no solament la part literària, sinó la seva presentació. Però això és una revista literària, on té que tindre algunes pautes per a que s'entenga el que argumenta, el que ha posat el text, ens faig a comprendre cada un de nosaltres, i això tenia que fer-ho jo bo també en imatges. Per tant, n'hi haurà la part gràfica. Estic parlant també de la qualitat física del paper, on s'imprimeix, tamany. Tot això són coses i problemes meus que no tinc per què transmetre-los a vostès, sinó per a dir-los que això és el que a mi me toca i me toca fer d'una determinada manera. I com tot comença començant, quan Vicent Ferri vingui a casa per a parlar-me del projecte, a mi me va entusiasmar per dues coses. Per el títol, que em sonava molt, per allò de taula i aula, que això pel temps ho he anat comprenent, cosa humana, l'altra cosa. I vaig pensar que en uns quants recursos estètics, gràfics estic parlant, podria eixir-me'n del pas. Però el text, a mesura que els han fet distints volums, distints números fins al 4, anava augmentant en densitat, en importància des que col·laborava i el seu interès per a que allò es veiera bé. Havien amics i coneguts que sempre vols tratar millor, però, com he dit, és una revista, té un rigor, n'hi ha un espai perquè la maqueta dona uns espais blancs, i això, noms tècnics aniríem complicant-ho cada vegada més, però el que vull dir és que
com en principi volia simplificar de tal manera que el que vaig fer és passar-me un poquet de la ratlla i fer més quantitat d'il·lustracions que jo pensava que anava a fer, en una estètica que fora pareguda, que tinguera algo que veure la imatge en el text. Però acabat en l'últim, en quasi 400 pàgines, en no sé quants dibuixos, i cada tema que tocava ja tenia un significat també la meva part, la meva aportació gràfica, sinó que era no solament estètica, sinó que devia ser el que jo faig, més que això tinguera un contingut que s'unira a explicar una part paral·lela que no s'entenia, sinó plàsticament de què és el que jo faig. Jo crec que estaria bé, i això és el que jo he fet, això és el que a mi m'agradaria que vostès conegueren per la revista, perquè la revista, francament, quasi m'agrada a mi també. És a dir, que alguna cosa li agarres una manieta i diu, sí, és un cul de llàntia. Vostè, un cul de llàntia, bueno, és un cul de llàntia a vegades t'ha fet passar un mal rato. O, com quan són persones, les que tens que són persones i persones històriques, i com que dona la coincidència que des de l'aula de les lletres valencianes del 27, va ser això, quasi una part ben gran d'aquesta gent l'ha conegut jo, i els més importants, he vist que no n'hi ha problema que jo me solidaritzara en la proposta que em feren incondicionalment, perquè sempre era abans de llegir els textos, per tant no se tracta que jo estigui d'acord en el text o no, però com que sí que estic d'acord, jo continuaré parlant el valencià, conforme he fet fins ara, fins que em dura el meu temps, i col·laborant fins que m'ho demana. Això seria el que els diria a vostès, i res més. I gràcies per la paciència. Moltíssimes gràcies, amic Manolo, perquè efectivament, senzillament el tacte ja invita un plaer per a la lectura. És a dir, que tots els que coneguem les seues publicacions, il·lustracions en llibres, etc., sabem que ell cuida tots els aspectes, no? I realment és magnífic. Ara, com és habitual, obrim un torn de paraules per al públic. No teniu més que alçar la mà i vos donem la paraula. A veure qui s'anima a intervindre. Sí, per favor. Hola, bona vesprada a tots. En primer lloc, enhorabona per els números que heu tret, per la presentació d'avui. Abelard Saragossa, he coincidit molt amb tu, he coincidit molt amb tots, Àlex ja el coneixia. Mireu, jo volguera expressar-vos un poquet un sentiment d'una persona de poble, que ho soc. Jo soc de Montserrat, un poble molt xicotet, neòfit completament de lo que és el món literari. Desgraciadament, tampoc tinc una preparació acadèmica com a millor per a poder raonar com al nivell de vosaltres, però mireu, coincidisc en Abelard en moltes coses. Vol dir, jo soc un nacionalista convençut, nascut de família i d'educació. Soc blaver, potser a lo millor per aquesta mateixa educació, però trobo que hi ha altres banderes estanqueres que em separen molt més que un blau d'una quatribarra dels meus companys de poble, els valencians. Jo vaig ser un d'aquells que van fer el primer fòrum pel nacionalisme unitari, que es va celebrar a Torrent, on vinguera gent d'Unió Valenciana, gent del Bloc, gent de tal. Jo, com a neòfit de lo que podia ser la llengua, em vaig trobar aquell dia en què alçava un la mà i deia les normes de Castelló, i alçava un altre la mà i deia les normes del Puig, i alçava un altre, i els accents, no. Jo, en la meva ignorància, em preguntava, hosti, si el problema és que no es parla valencià. Vol dir, trobe com que és aquí que té molta fam i li pregunte, vol vostè caviar o no? Vull dir, pot ser, i coincidisc amb Abelard completament,
que el que hem de fer tots és unificar normatives. Pot ser que jo soc convençut de l'ABL perquè algú té que regular això. Pot ser que políticament jo m'ha trobat, dins del nacionalisme valencià, m'ha trobat molts enemics que no ha buscat. Per estar a favor d'un òrgan que regule alguna cosa i que crec que intenta aglutinar alguna cosa que és la nostra llengua. Pot ser que jo, que vinc d'un poble molt xicotet i que quan vaig a plegar a la capital perquè meus pares me dugueren a viure allí, el problema que me trobava no és que es parlara un valencià de les normes de Castelló ni de Puigdal, jo em trobava que me diuen que era de pueblo porque hablaba valenciano. I crec que aquest problema continua vigent. Aleshores cal contestar, soc de poble, estic orgullós i part del valencià, siga la normativa que siga. Trobo que aquesta és la sensació que he replegat esta vesprada així. Dono moltes gràcies al meu amic Santo Beguer per haver-me convidat a vindre i enhorabona a tots de nou. Sí, allí al fons a l'esquerra. No sé si en este moment el problema en l'escola és com fa 35 anys. Fa 35 anys era evident el referent que podia utilitzar el mestre per a donar les classes o se'l construïa ell i per tant era quasi individual, podíem dir, o havia de recórrer a textos que s'havien fet al Principat perquè era qui en definitiva feia els textos, no? El problema en aquest moment és que, dic jo, ja dic que fa anys que no dono classe i per tant estic un poc, potser, out dels problemes concrets, però sí que tinc la sensació que s'ha deixat en tot el que hem dit, ha quedat molt clar allò de que el que s'ha de potenciar és el sentiment de comunitat que té una llengua i que la utilitza de manera habitual i que la vol utilitzar de manera habitual, però pense que, per exemple, s'ha deixat de banda tot el referent. Ara no tenim mitjans de comunicació, per exemple, públics. No hi ha, o sigui, l'única, hi ha potser 2 revistes o 3 revistes, les altres són revistes només, com digueu vosaltres, en pla elitista. Aula de Lletres Valencianes també, vull dir, en definitiva, allò que es reclama no existeix, és el problema, no? No existeix la televisió, no existeix el diari, els diaris, hi ha un diari digital, no? Voldria dir que aquestes qüestions haurien de tindre tanta importància com puga tindre, la reflexió és necessària, però la reflexió és necessària també des del poder, perquè sense el que podríem dir, sense l'ajuda de tots aquests mitjans, el mestre se troba totalment sol. Jo he donat classe en Villar de l'Arzobispo i tot el món anava a classe. No, he donat classe de valencià, vull dir, tot el món anava a classe i no hi havia un gran problema. Ara era evident que com es fa que allò funcioni de veritat? És prou complicat. Alguna intervenció més? Sí, per favor. Simplement... Perdona un segon, si alguna persona més voleu intervindre, alceu la mà i així tancarem un torn del públic i parlem després. Alguna persona més vol intervindre després d'esta intervenció? Sí, vale, d'acord. No, simplement com a persona que utilitza la llengua però que no és filòleg, encara que m'enorgullisc de pertenèixer a taula, però que m'han fet el favor d'intuir-me sense ser una persona dedicada a la filologia, al tema de la llengua. Des d'aquest punt extern al món de la filologia, agrair tota la tasca que Taula està portant endavant i agrair-ho per un doble motiu. Primer, per el tema específic de la llengua, que crec que és una llavor que evidentment s'havia de fer i que esteu fent magníficament. Però és que hi ha una altra cosa, i és que es predica amb l'exemple.
I l'exemple que esteu donant és el que cal a aquesta societat. Per altres mons. Recentment s'ha canviat el món de la política, espero que per a bé, esperem que sigui per a molt bé, però evidentment allà hi ha gent de tot, molta gent, alguns neòfits, altres que ja porten molts anys, però és que l'exemple que esteu donant en taula de com s'han de fer les coses en filologia són les bases de com s'han de fer també en política, com s'han de fer en tots els àmbits de la societat valenciana. I és això, per a mi, com a extern al món de la filologia, el que més valor té i el que us vull agrair moltíssim, que vos copien, que el món de la política, el món de la societat civil copia aquesta manera de fer les coses, perquè aquesta és l'efectiva i la que produirà que este poble finalment estigui en el lloc que deu estar. Moltes gràcies. La meva intervenció simplement és referent al comentari que ha fet el company de Montserrat, Toni. Bueno, pues jo la meva vida i tal, pues m'he trobat en moltes situacions com la que tu has comentat i bueno, pues jo últimament ja fart de no saber què contestar, pues sempre dic que la llengua que ha obert el món a l'era moderna és el valencià. Quan fa el Martorell, el Tirant-lo Blanc, i a partir d'ahí Cervantes pues, pot expressar-se en el Quixot. I bueno, pues, m'ompli d'orgull i me motiva, o sigui que jo també soc de poble. Tinc la sort de conèixer Abelard Saragossa molts anys, crec que es coneixem des que teníem ja 7 o 8 anys, conec la seva trajectòria i he crescut en ell i m'he format en ell també en el valencianisme, he après molt d'ell i estic en condicions d'afirmar la seva honestedat política, professional, personal. Gràcies, Abelard, per tot el que m'has ensenyat. I vull remarcar que admiro la teva valentia perquè la postura que defenses se necessita valor per defensar-la. Crec que estàs pagant un cost per defensar aquesta postura i vull encoratjar-te a seguir endavant en ella. Des de conèixer la revista, gràcies a tu, des del número 1, he pogut llegir una bona part i puc també afirmar que a pesar de mantenint el seu rigor i el seu nivell intel·lectual, la lectura és avellidora, és fàcil, és agradable i a més, com tenim la sort que està il·lustrada per Manolo Boix, és atractiva. Endavant i que dure molts números, que faça molts números la revista. Gràcies. Bé, moltes gràcies i ara la taula, els que vulgueu parlar, crec que Abelard sí que volia intervindre, no? Per favor. Bé, des que heu intervingut n'hi ha 3 o 4 que no em puc dir res que donar-vos les gràcies. Hi ha hagut una intervenció que s'ha acabat d'Honorat que sí que voldria matisar-la. Jo Honorat crec que tenim moltes mancances com a poble, però també tenim mitjans que podem aprofitar més de com ara que els aprofitem. I ho és l'escola. Si ara sí puc començar a analitzar llibres, com trobaríem, jo sempre fent una afirmació que ensenyar el valencià què és? Ensenyar les seues estructures. Jo això ho aplica la fonètica, ho aplica la morfologia, ho aplica la sintaxi, ho aplica la semàntica, ho aplica a cada part de la teoria lingüística. Si ara mirarem els llibres, no ho trobaríem. Per exemple, en la flexió verbal hi ha 8.500 verbs de la primera flexió verbal. No hi ha cap diferència entre la forma de parlar en el carrer i les formes normatives. I això no ho trobo en cap llibre.
damunt, en la primera flexió verbal, hi ha 12 estructures, no te n'ensenyen cap. I això com ho ensenyes, això que dona, si ho estàs parlant sobre ells mateixos, que bé que parle. Te'n vas a la tercera flexió verbal, 1000 verbs, igual, estructures, no te n'ensenyen cap. Només hi ha un problema ficticis en el present indicatiu. No, t'ho ensenyen. I aleshores què fan? Rectificar i rectificar els alumnes sense ensenyar-los cap estructura lingüística. En conseqüència, en compte de donar confiança als alumnes, fan el contrari. I això no és aprofitar un mitjà que tenim. Per tant, en aquest sentit, parlar, tenim pocs mitjans, però en tenim. I és que tenim, es podem aprofitar molt més de com ara que s'aprofitem. I en el cas de taula de filologia valenciana, la nostra obligació és això, aplicar-ho al camp de la llengua, dins del qual està el sistema com a un sector del camp de la llengua. Àngel? Simplement comentar un poc en línia de la intervenció d'Honorat que estem parlant d'ací de dos números concrets, és a dir, no estem parlant de la trajectòria i s'han tractat qüestions dels mitjans de comunicació quan això es publica, no havia passat encara el Canal 9. Tots els membres de taula, pràcticament tots els que he tingut ocasió de parlar, han estat indignats per com s'han fet les coses en Canal 9. Molts hem firmat perquè se tornarà a obrir la iniciativa legislativa popular i, en fi, confiem en que si hi ha una qüestió de mesos en tornarà a tindre. El tema és que també hem d'aprendre dels errors que hem tingut, perquè Canal 9 no era perfecta i ara el que toca és que la nova televisió aprenga, les persones que van a fer que això torni a ser possible hagin après dels errors per a evitar que se torni a repetir i que sigui un projecte viable. Jo diria que quan a un li preguntaren, que era Josep Pla, quin era el seu país, diu, quan t'hi al carrer dius bon dia i el contesten bon dia i això és el teu país. I m'ha sonat malament lo de ser de poble. Què passa, alguna cosa? Jo, quan estava a la ciutat de València, estudiant, anava a casa per les botifarretes per a la setmana quan tornaves a la pensió, no? Però esta broma és per a dir-te que el que parla una llengua i sap que aquesta llengua està completa, l'únic que n'hi ha que fer és exigir pressupost. Pressupost, dic. No cridareu als polítics a que vos solucionen el problema perquè vos ho enredaran. Joan Fuster va dir que no es claven els polítics, que parlen els filòlegs. Per tant, la meva opinió és la que he sentit de les persones que saben. Però jo he viscut molt satisfet en la vida que porto. Sí? Bueno, doncs anem a tancar la sessió. Jo crec que tancar encoratjant-vos a llegir la revista, a escriure a aquelles persones que també tinguen passió per l'escriptura, articles per a la revista, perquè també es nodreix de l'aportació i les col·laboracions de totes i tots. Donar les gràcies a Alfons el Magnànim, a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, al seu president, sempre el nostre recolzament des d'ací, des de la universitat, a totes les persones que ens han acompanyat a la taula i a tots vostès. Recordant una de les frases que jo m'he quedat en les distintes intervencions, que diu elevar la cultura d'un poble a partir de la dignificació de la seva llengua, aquesta és la nostra tasca. Moltíssimes gràcies a totes i tots.